Hola, sóc l'Alba Besora, l'editora de Nandibú, el segell infantil i juvenil de Pagès Editors. M'agradaria explicar-vos les novetats que tenim preparades per a aquesta campanya de Nadal 2020. En primer lloc començaré amb Avui és demà, el quart volum de Nandibú Z, que com sabeu és la col·lecció de pensament per joves. Es tracta d'un relat en què 10 autors des de diferents disciplines parlen del futur postpandèmic. En aquest recull hi ha la visió d'un metge, d'una científica, de diferents periodistes, un que parla de treball, un que parla de política, un economista, i tots es replantegen aquest futur immediat. Els autors fan xerrades i tallers online i presencial a tots els centres que ho demanin. D'altra banda, m'agradaria parlar-vos d'una novel·la juvenil que es diu Espais interiors, que és sueca. L'hem traduït amb Meritxell Salvany i l'autora és Elin Nilsson. És una novel·la que va ser candidata al August Prize, que és un dels premis més prestigiosos a Suècia. Es tracta d'una novel·la de diferents relats escrits protagonitzats per joves suecs que representen molt el món interior de cada jove, on es parla d'amor, de tristesa, desamor, sempre amb un toc una mica d'humor, però també amarg. Per últim, m'agradaria parlar-vos de Viure. Viure és una aposta molt bonica que forma part de la col·lecció Nandibú Singular. Està escrita per Maria González, que és activista d'Ecologistes en Acció, i il·lustrat a tot color per Virginia Pedrero. Es tracta de diferents relats que conformen la vida. Cada relat parla d'alguna cosa que té a veure amb viure i amb la vida, i cada relat està titulat per un verb que forma part d'això, de viure. És un cant a l'alegria, és un cant a ser feliç i és un cant de viure. Crec que és un llibre que no us deixarà indiferents. Moltíssimes gràcies, espero que ho gaudiu.